Som avui en roda de premsa, després d'haver signat fa uns minuts, haver ratificat l'acord que vam arribar la setmana passada amb el Grupo Jorge per internalitzar 1.600 treballadors i treballadores a les 7 empreses que té el grup a Catalunya. La internalització és que formin part, suposa, que formin part de les plantilles d'aquestes 7 empreses del Grupo Jorge a Catalunya. Aquest acord ve arran de dues denúncies que vam interposar la UGT de Catalunya contra Expària Trade i el Grupo Jorge per cessió il·legal de treballadors. L'empresa ens va venir a trucar a la porta, tan bon punt va fer-se pública aquestes dues denúncies, per arribar a un acord en el que nosaltres els vam dir que l'únic acord era el que nosaltres sempre hem defensat, que aquests treballadors i treballadores han de formar part del Grupo Jorge, de les empreses del Grupo Jorge. L'empresa, com evidentment té els seus assessors legals i també així ens ho va manifestar, que li havien dit que probablement tindria sancions i fins i tot això comporta la sanció legal un delicte penal, i que era evident que hi havia una sanció il·legal i que en certa manera se sentien enganyats pel Departament de Treball en l'acord que van arribar amb Comissions Obreres, doncs que s'avenien a negociar aquesta internalització d'aquests 1.600 treballadors i treballadores. Els termes de l'acord és que a partir de l'1 de juliol d'aquest any aquestes persones passen amb una subrogació directa a les 7 empreses del Grupo Jorge. És a dir, tot el que comporta una subrogació directa de manteniment de l'antiguitat, de manteniment de les seves condicions econòmiques i laborals, i evidentment la subrogació el que implica és que es mantinguin els llocs de feina on estan treballant actualment. És a dir, que no els puguin passar als treballadors de Lleida o Osona, o que els puguin passar a les empreses que té el Grupo Jorge a l'Aragó, o el que sigui. Aquestes persones, és una subrogació, se'ls ha de mantenir totes les condicions en les que estan actualment, però, que és molt important, dintre de les empreses del Grupo Jorge. També el manteniment dels drets i garanties de la representació legal escollida en tots dos centres de treball d'Expària, tant el de Mollerussa com el de Santa Eugènia de Berga, i també la data única d'aquesta subrogació. La data única és 1 de juliol, no s'ha deixat cap marge. No hi ha cap marge per fer aquesta subrogació ni per plaços ni per empreses. Tots els treballadors i treballadores a partir de l'1 de juliol formaran part de les empreses del Grupo Jorge Catalunya. Aquest acord garanteix que a les persones treballadores del Grupo Jorge a totes se'ls aplicarà el conveni col·lectiu de referència i que no hi haurà cap discriminació de cap treballador i treballador. Aquest acord d'avui, que evidentment vetllarem fins a l'1 de juliol perquè s'apliqui el 100% de l'escrit, jo crec que és una lluita guanyada, com ho fa l'UGT, doncs, mobilitzant, denunciant i al final arribant a bons acords. Aquí, per nosaltres, l'acord era aquest i, per tant, jo crec que és un missatge molt clar a totes les empreses del sector, però fins i tot jo crec que pot acabar tenint una dimensió més enllà del sector. Aquí ni falses cooperatives ni empreses pantalla. La gent que treballa en l'activitat econòmica de l'empresa ha de formar part de l'empresa. I per tant, tots els processos aquests falsos d'externalització per precaritzar i estalviar costos, doncs no formen part del que nosaltres arribem a acord. Aquest acord marcarà referència, evidentment, a Catalunya i al conjunt de l'Estat.